sortirà. Res, us explico una mica d'on ve tot això, però bueno, la majoria ja ho sabeu, o sigui que no m'enrotllaré molt. Nosaltres, jo soc el Marc, l'Alba, la Constantina, la Roser, l'Uri, formem part d'una cooperativa que treballem aquí a la Cubeta i aquest any, gràcies a una subvenció que tenim del Departament d'Economia Social de la Generalitat, doncs estem podent fer aquestes xerrades i tots aquests actes que hem anat promovent els últims mesos i que encara en queden alguns del que queda d'any, que si llavors us interessa ja us passarem la informació. Llavors, som arquitectes, ja ho sabeu, i el cicle aquest s'emmarca una mica en el que diem urbanisme cooperatiu, que per no enrotllar-me molt seria com una manera de fer ciutat o de fer urbanisme que d'alguna manera inclogui la ciutadania com a part activa en el procés de decisió o de disseny o de gestió de les ciutats. Així que grans trets vindria a ser això. Llavors, al llarg de les diferents xerrades hem anat ho hem anat abordant des de diferents temàtiques, des de la part més ambiental, des de la part, n'hi haurà una altra, per exemple, des de la part més educativa, des de la mobilitat, des de diversos aspectes. I la d'avui li hem dit ciutats planificades, que són aquests títols una mica genèrics, però que la idea és una mica veure de quina manera el planejament urbanístic està darrere de tot el funcionament de les ciutats. Quin paper juga l'administració en tot això, quin paper juguen els tècnics que treballen en urbanisme i quin paper juga la ciutadania. Com aquestes tres potes, veure una mica quines relacions hi ha entre elles per acabar fent urbanisme. I, vull dir que la idea d'urbanisme més o menys tots la tenim al cap, però sí que una mica des del punt de vista d'Estel sí que ens interessava si nosaltres defensem que realment la ciutadania ha de formar part, o sigui, ha de fer urbanisme, no només ho hem de fer els tècnics o les administracions, i veure fins a quin punt això és viable o no en com funciona ara mateix el planejament. Però, com sabeu, a vegades les normatives, per començar, ja utilitzen un llenguatge que d'alguna manera deixa fora a moltes persones, els ritmes o els terminis de la planificació urbanística són molt lents, llavors tot això acaba fent una mica que a vegades la ciutadania en quedi fora. Per altra banda, en un context com l'actual, si no hi hagués, si l'administració no tingués unes eines capaces de regular una mica les dinàmiques globals, etc., seria la jungla, que ja ho és una mica, però segurament encara seria més. Llavors, per altra banda, també juga un paper important, no? O necessitem d'aquestes eines com per d'alguna manera regular una mica el funcionament de les ciutats. I res, jo no m'enrotllo molt més, ja ara us explicaré una mica de cadascun des del seu punt de vista. La idea és que farem com 3 ponències una mica breus i al final un debat entre ells i si vosaltres voleu participar-hi, endavant també. La idea és que puguem fer una mica entre tots. I sí que us demanaríem que com són 3 ponències, si voleu intervenir en alguna d'elles, ho feu d'una manera així bastant concreta i les preguntes més que donin per estar-nos una estona parlant, potser les fem més al final. Llavors, ja només els presento i ja comencem. Per ordre de com parlaran, el Pere Mogues, urbanista, que jo crec que també coneixeu, també treballa a la Cubeta i la veritat és que amb tots ells hi hem treballat des de la cooperativa Estel i ens fa greu que estiguin avui aquí. El Pere porta tota la vida dedicada a l'urbanisme, llavors crec que està molt bé que ens pugui explicar una mica de què va tot això, perquè en sap bastant més que nosaltres. El Raimon i el Bernat parlaran més des de l'àmbit jurídic, ja ho explicaran més ells, però sobretot des de la part que té a veure amb l'habitatge, que d'alguna manera és una de les eines primordials que ha de gestionar l'urbanisme. I la Mireia Peris, que ella de fet és fundadora d'Estel, tot i que ara no hi està i està treballant a l'àrea metropolitana i també arquitecte urbanista. I això, res. Els donem la paraula amb ell i els diem si voleu intervenir perfecte, intentem ser una mica breus i al final sí que fem un debat. Llavors, primer em sembla que ja ha tocat el Pere. Molt bé. Bona tarda. Em sembla que prefereixo mirar aquest projecte. Aviam, jo...
Val. El meu interès en aquesta ponència és intentar